Hola a tots. El pitjor que se li pot dir a un hipocondríac és que tot anirà bé. Els hipocondríacs estem passant una mala època per tot el que estem vivint al món amb el coronavirus. Això s'agreuja si a més et diuen, com és el cas, que has donat positiu. Per tant, el pitjor no és que hagi d'estar 15 dies tancat a casa, que això ho hem de passar tots, sinó que no podré abraçar a cap membre de la meva família ni a ningú que m'estimo. No són dies fàcils, però entre tots ens en sortirem, perquè aquest és un país que habitualment ens en sortim de totes. Vull agrair primer al Grup Godó totes les facilitats, a RAC1 el seu suport i la solidaritat del meu equip del món a RAC1. Em van instal·lar un petit estudi de ràdio aquí i si em trobo bé, demà m'hi posaré. Si em trobo bé. Si no, qualsevol altra persona s'hi posarà per poder explicar i donar el bon dia a tot Catalunya. I una última cosa. Comencem a posar en valor la sanitat d'aquest país. Si us plau, pensem com pensem, tots. I a partir d'ara, quan ens en sortim d'aquesta, perquè ens en sortirem, donem-li el que es mereix. En primera línia, que és com estan ells. Moltes gràcies per tot el que estan fent. Ens en sortirem. I tant.